Sí? Som-hi? Benvingudes i benvinguts, gràcies per venir. Avui volem visibilitzar les dones preses i exiliades. Carme Forcadell, Dolors Bassa, Clara Ponsatí, Meritxell Serret, Anna Gabriel, Marta Rovira, aquest acte és per vosaltres. Aquestes com... Tamara Carrasco, també és per tu aquest acte. Actes com aquest s'han organitzat, com aquest que fem aquí avui a Reus, s'han organitzat arreu del país de la mà de Dones de la República, amb l'objectiu de recordar les dones represaliades i perseguides per les seves idees i també per impedir que quedin invisibilitzades pel sol fet de ser dones. Malauradament, també ho hem de reivindicar en aquestes circumstàncies. Per això volem agrair la vostra presència, la presència de totes i tots, però sobretot la de totes les dones actives i lluitadores a la nostra ciutat, arreu del país i també arreu del món. I aprofito per fer una menció especial a totes les dones que avui han estat aquí convidades per subratllar que no deixarem cap dona en l'oblit. Abans de començar l'acte, us vull recordar que podeu apadrinar una espelma o comprar un punt de llibre i ho podeu fer a l'estant que trobareu aquí a la plaça i tots aquests diners que recollirem aniran a la Caixa de Solidaritat. Tot seguit, una representació de la sectorial de dones de l'Assemblea de Reus llegirà el manifest d'aquest acte. Bé, en nom de la sectorial de dones de l'ANC de Reus, us llegirem el manifest que roda per tota Catalunya fent actes similars a aquest. Manifest que té com a títol Cap dona en l'oblit. Avui, dones d'arreu de Catalunya, ens apleguem per denunciar la violència institucional que practica el Regne d'Espanya a través de la repressió policial, l'abús de l'anomenat estat de dret i la judicialització de la política. Una violència que des de sempre a Catalunya ha estat marcada per la mirada heteropatriarcal que s'acarnissa amb les dones i tothom que és diferent o que està al marge de la societat. Vivim esfereïdes i hem viscut esfereïdes uns fets violents que ens recorden el passat immediat més trist d'aquest estat. En aquests moments és més important que mai recordar les dones que ens han precedit i que ens han obert camí en les diferents lluites, defensant sempre la llibertat. Les dones polítiques republicanes, que van viure a l'exili, suportant la manca de reconeixement a la seva tasca. A les dones dissidents de la dictadura que patiren vexacions, tortura i execucions, i que són enterrades encara en fosses que el Regne d'Espanya no permet exhumar. A les nostres àvies, que van veure com el món de la República, que els oferia un futur ple de possibilitats, s'esfumava i es substituïa per un món domèstic fosc, de reclusió i subsistència. I a les companyes i amigues que per desobeir lleis injustes de la transició ençà han estat perseguides, empresonades i torturades en el nostre passat més recent. Gràcies a totes elles, al seu compromís i valentia, som avui aquí per denunciar que la repressió exercida actualment contra el poble de Catalunya per part d'aquest estat autoritari i antidemocràtic que nega la diferència i que atia l'odi i la violència vers la ciutadania, ha estat també impregnada de violència masclista. Un estat on la policia és capaç de pegar amb porres de cintura cap amunt, com en el cas de la fotoperiodista Roser Vilallonga, operada de càncer de mama. Un estat que obliga representants polítiques a marxar a l'exili per poder seguir pensant lliurement i per poder continuar fent de mare en el cas d'una d'elles. Un estat que empresona la nostra presidenta del Parlament i les membres del govern legítim de Catalunya, simplement per haver facilitat que el poble de Catalunya pogués decidir el seu futur polític a les urnes. Avui exigim també reconeixement per a les preses polítiques exiliades i encausades. A totes vosaltres, presidenta Carme Forcadell i Lluís, Dolors Bassa i Cony, Meritxell Serret i Aleu, Clara Ponsatí i Ubiols, Anna Gabriel i Sabater,
Marta Rovira i Vergés, Tamara Carrasco García. Us diem que us tenim presents. Us diem ben fort i clar que no esteu soles i que mai sereu invisibilitzades. Recentment s'ha parlat molt de la memòria històrica pel tancament de la Model. Tanmateix, quasi cap mitjà s'ha fet ressò mai de les represaliades pel franquisme a les presons de dones de la Trinitat i de les Corts. No permetrem que repeteixi l'oblit de les dones. Ens conjurem per mantenir la memòria d'aquelles que van patir i que pateixen la violència d'un estat reaccionari, nacionalista i centralista, i el caràcter masclista d'aquesta violència. Cap dona restarà en l'oblit i cap revolució quedarà en segon terme. Recordem l'esperit de la vaga feminista d'aquest 8 de març. Sabem que juntes som més fortes. Tossudament alçades contra la repressió, resistirem pacíficament i sense por. Trencarem el silenci tants cops com faci falta i no us oblidarem mai, mai, fins que sigueu lliures i a casa. Llibertat, preses polítiques, exiliades i encausades.